Hola, bones. En aquest vídeo aprendrem tot el relacionat amb el tema de la llum i com afecta el nostre subjecte principal. Per aquest cas concret hem escollit un rosa silvestre, que podeu veure aquí al darrere meu, i treballarem en concret una de les seves flors. Doncs el que primer procurem fer sempre és mirar quin és l'enquadre que més mos convenç per aquest motiu en concret. En aquest cas hem escollit una flor que al costat té un capoll i compositivament també ens pot donar una miqueta de joc. El capoll encara no està obert i com que una de les coses que més costa és muntar tota la parafernàlia de trípode i estructures i demés, està clar que tinguem quin és el nostre punt de vista respecte del subjecte. En aquest cas procurem que el fons estigui el més lluny possible, perquè així ens és molt més fàcil de generar desenfoc i que el que tenim al darrere del nostre motiu principal no s'ensolapi i puguem treballar amb uns diafragmes una miqueta més tancats sense patir per si ens quedarà una mica nítid o no. En aquest cas concret, el meu objectiu macro és un 100 mil·límetres, i per acabar d'afinar després temes de composició i d'enquadre, el que faig és intentar muntar el carril d'enfoc a sobre del trípode, perquè així no em cal moure tota l'estructura. Un cop tenim la càmera muntada al carril i al trípode, veieu que el carril és un dispositiu que ens permet apropar i allunyar la càmera respecte del motiu sense necessitat de moure tot el conjunt del trípode, perquè a vegades irregularitats del terreny fa que tinguéssim un canvi molt important de lo que és l'enquadrament. Un cop tenim... Després, movent aquestes rodetes, és un carril de desplaçament micromètric que el que fem és moure de manera molt sutil per acabar d'afinar més encara la distància respecte al nostre subjecte. Cable disparador, un dels altres elements importants a tindre en compte. Càmera apagada, col·loquem el cable, perquè així qualsevol lleuger moviment que nosaltres li apliquem a la càmera a l'hora de fer la foto, si utilitzem el disparador que porta la càmera, doncs podem moure una mica tot el conjunt, en canvi des del cable disparador o des d'un disparador inalàmbric no tocaríem aquesta pressió i no li posem, no la imprimim directament damunt de la càmera. Penso que a vegades podem utilitzar velocitats d'obturació molt i molt lentes i que cal tindre-ho en compte. Un dels motius pels quals hem escollit aquesta flor és perquè els seus pètals són molt fins i són d'unes coloracions molt clares i és fàcil que amb la llum del sol directe se'ns cremi. Hi ha algunes plantes en concret que, per les característiques de les seves estructures, passa això, que la resta del conjunt mos queda bé, però rosàcies, margarites, plantes d'aquestes característiques, se'ns poden quedar el que són els pètals cremats, i llavors la foto perd tota la gràcia. De fet, hem de mesurar molt bé la llum, inclús a vegades és recomanable subexposar una miqueta per salvar aquest contrast lumínic. Ara farem la foto amb el sol directe. En aquest vídeo l'objectiu era treballar com treballàvem la llum. Farem una primera imatge sense cap tipus d'accessori, treballarem amb llum del sol completament directa
Un dels recursos que van molt bé amb la tecnologia digital és la visió en directe. Live view de la càmera en macro és totalment recomanable treballar amb ella, perquè ens permet veure a temps real el que estem fotografiant, inclús afinar molt més l'enfoc, perquè som capaços d'ampliar a temps real el 100% de la imatge i així afinarem molt més l'enfoc. El recomanable és enfoc sempre manual. Deixarem estar l'automàtic. Tenim l'enquadre, tenim la llum. Haurem d'esperar un moment que no faci gens d'aire, que no se'ns mogui la planta. Molt important, un cop hem fet la foto, hem de revisar l'histograma per comprovar que no hi hagi res que se'ns hagi cremat. Comprovarem no només l'histograma general, sinó per cadascun dels canals també, per lo que comentàvem, perquè és fàcil que algun dels canals se'ns pugui cremar i l'histograma general no ens ho ensenya. I ampliarem la foto al 100% per assegurar-nos que realment no se'ns ha mogut la planta per aquesta miqueta d'airet que fa. Un altre dels accessoris interessants és el botó de previsualització que tenim al costat d'algunes càmeres, que el que ens fa és diafragmar l'objectiu de manera que veiem a temps real quina és la profunditat de camp que tindrà la nostra imatge. En aquest cas estic utilitzant un diafragma 11 i veig que el fons m'apareix una mica nítid, que no m'interessaria, doncs corregeixo a diafragma 9 per tal que el fons live view, tornem a enfocar al 100%. Esperem que no faci aire. Perfecte. En aquest cas tindríem el resultat amb llum de sol directe, on les diferents parts de la planta se projecten una ombra sobre si mateixa, que ens ajuda a donar volum, però pot ser que ens quedi massa contrastat o que ens interessi homogeneitzar la llum de la resta de colors perquè la flor és molt clara i el fons és molt fosc. Com podem homogeneitzar aquesta llum? Aquest element és un difusor, el que fa és la llum que tinguem al seu darrere ens arribarà d'una forma molt més tamisada i molt menys dràstica sobre el motiu principal. La col·locarem sobre al costat de la planta. Si la font de llum principal és el sol, doncs entre el sol i la flor, per tal que el resultat sigui molt més homogeni. Hem suavitzat molt les ombres i hem homogeneitzat la llum de la resta de verds. Ara ens apareixen amb el seu color més natural, no d'una forma tan contrastada com anteriorment. El fet de col·locar això per entremig ens obliga a corregir l'exposició. Si abans estàvem a una velocitat de 1/160, ara estem a 1/80, més o menys.
El diafragma el deixarem igual. Bueno, si comparem les dues fotos, veiem com la segona hi hem reduït tot el contrast d'ombres que teníem i la il·luminació és més homogènia. La distància del difusor respecte al motiu principal ens marcarà el tipus de llum que incideix sobre aquest. Com més proper estigui, la llum és molt més suau i com més m'allunyo començaran a aparèixer una mica més les ombres. A mi personalment m'agrada treballar amb el difusor relativament proper perquè mantenim aquesta calidesa de la llum natural i realment els resultats, des del meu punt de vista, són més harmònics.